Hola, com esteu? Bon dia, bona tarda, bona nit. Som dilluns 3 d'octubre i avui toca Rambla Futbolera a Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca. Benvinguts a una Rambla Futbolera que farem amb el Josep Maria Feliu. Josep Maria, com estàs? Bon dia. Com estàs, Fèlix? Bon dia. Molt bé. I Vicenç Huberni. Una victòria, una derrota i un empat. Moltes gràcies. Un moment. Anem a mirar a revisar les portades. Després el Carles em diu, em fas tenir les portades de primera hora i després no les mirem. Unes portades que començarem repassant amb la de l'esport, si la tenim a punt. Per cert, ni recordo, perquè tant Esport com Mundo Deportivo destaquen evidentment el lideratge del Barça, que ho veiem líderes. Per cert, amb la tragèdia bestial d'Indonèsia, amb 135 morts, crec, en fi, una brutalitat. Líders. Ni me'n recordava, Joan Maria. Anem a veure la portada del Mundo Deportivo, el Barça líder, i és curiós, perquè aquí la imatge, en lloc del Barça, clar, com vam fer dissabte, la imatge del Benzema, que va fallar el penalet salvador, que aquesta vegada no va salvar el Madrid, també destacant la catàstrofe. Anem cap als diaris de Madrid. Començarem pel diari As, un palo, també amb Benzema, l'home que va fallar el penal, amb aquest empat, Madrid 1, Osasuna 1. I acabem amb el diari Marca, que destaca també aquestes 125 morts a Indonèsia, brutal, la tragèdia terrible, i primer pinxazo del Madrid, que doncs, empat a casa i perd dos punts, els primers dos punts que perd a la Lliga, el Barça, que els va perdre en el primer partit contra el Rayo Vallecano. Per bon blau comencem. Josep Maria, ni recordava quan érem líders. Pues ja tocava ara, no? Ah. Sembla que feia dies que no hi érem, ara ja hi som. Dos anys i no, bueno, sé quan, 800, no sé quants dies. Aquests del Madrid s'esperveren ara perquè empaten un partit de casa, nosaltres ho vam empatar i no vam fotre tant de merder. Hi ha un pinxazo, que com si s'havia acabat el món. El mateix pinxazo, ja el tens aquí. No, Benzema ja comença a perdre oli, em sembla. No està fi. Ja comença a perdre oli, ja no és el Benzema de l'any. No, jo això mateix va fallar el penal. No, és que està malament. Ha començat malament. Jo a l'hora de jugar no el veig tan fi. No és el Benzema de... Jo al Madrid tampoc el veig tan finet. No, si el Madrid va fer el seu partit, el que passa que... L'Osasuna va fotre 10 paios al darrere. Qui? 10 paios? A l'Osasuna? A Camp de Mallorca, quants en fotien aquests de Mallorca? Igual, 10. Em van fotre 15. Però si són... Però tu jugaves a casa. Bueno, sí. Perdona que t'ho digui, però a mi m'agradaria jugar com l'Osasuna, que està a la classificació com està, que està... T'ha sumat una barbaritat. I no juga tan defensiu, I no tenia Xavi Ávila. No. I no tenia l'Ávila. I es queda amb 10, a més a més. Els últims 10 minuts, penal, que no... El penal el va veure... Com ho analitzeu? El piques i no... El piques o no el piques? Vull dir, és d'aquests penalets que dius... Sí, home, sí. I llavors, d'aquí endavant, d'aquestes jugades... Sí, però a vegades... Sí, és que va ser, aquesta va ser jugada molt... al mig del camp no et pica, falta. M'hi jugo el que tu vulguis. Bueno, sí, d'aquests dies, sí. Bueno, fotia però aquest penal és que va ser brutal. Sí, és que va ser brutal. Jo no sé què pensava aquell paio allà. Però escolta'm una cosa, i expulsió. Sí, expulsió. Amb reglamentació sí és expulsió. Bueno, és la pel·lícula de cada dia. Tornem amb el mateix. Si està mal expulsat, però és que la reglamentació ho posa ben clar. I no anem a analitzar el primer gol, el gol del Madrid, perquè per mi, posicionalment, si el porter s'arriba a queixar, passa que queda estès allà i no diu res. Si s'arriba a queixar... Ahir t'ho van dir ben clar. Quan la pilota surt del Vinícius, ell està, si està fora joc, però ha d'estar, o sigui, no t'ha de tapar la visió. I amb el porter no la tapava, la visió. Però fa la intenció amb el peu. Fa la intenció que ha de tocar-la. Que està lluny i no la toca. Exacte, però això és molt subjectiu. A vegades resulta que no intervé, a vegades intervé, i aquí ja es diu, depèn del tio que ho mira, que ho veu... Que si molesta el porter, que si no molesta... Segons la samarreta que porti el del Bar. Que ahir també ens la va fer amb nosaltres, també, amb l'expulsió. És que els arbitratges... Per llogar i cadires. Són dolents. Els del dia del Barça. Cada any diem el mateix. No, és que són dolents. I el Bar encara a vegades sembla que augmenti aquesta sensació de dolents, de molt dolents. Per exemple, allò que dèiem, Benzema, que no ha començat com començava, l'any passat va estar, a la temporada passada, per sobre de qualsevol expectativa, perquè a la Champions va fer uns gols absolutament increïbles, però en canvi el que sí que nosaltres tenim, perquè...
Barça, Mallorca, hem parlat, hem començat a parlar una mica del Madrid, anem, ho anem barrejant tot, no passa res, i amb aquesta tertúlia que fem futbolera cada dilluns, amb el Josep Maria Feliu, amb el Vicenç Uberni i amb el Fèlix Murató. Nosaltres vam tenir Lewandowski i Salvador. O sigui, Penalet, Salvador del Madrid no va funcionar, Lewandowski i Salvador sí que va funcionar, perquè déu-n'hi-do el partidet del dissabte, eh? Bueno, perquè m'estava... ja anava cansat del dissabte de Tarragona, dels castells. Me'n vaig, em poso allà a mirar-lo no, i... Deixa estar. 1-0. Un equip que amb ells aguantaven, no volien que els hi fotessin gols. Van fotre un autocar de dos pisos allà al davant. Sí. 1-0 fora del Barça. Normal. Pam, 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 veniu. Jo estava mirant, jo pensava, ben fet, que vinguin, passeu-se-la. I això que a mi m'emprenya molt quan comencen a fer tonteries d'aquestes. Però bueno, costava. Hi havia molt defensiu. I que tenim a les baixes que tenim, però també tenim la plantilla que tenim. El perill del Mallorca per la banda de l'Alba, totalment. Sí. Després em posa el Valde de lateral dret, que dius, home, el pobre Valde, vull dir, a veure, inventa't alguna altra cosa, perquè el Valde, si ja és complicat pel Valde, i defensivament tampoc no és un dels seus forts, el canvies a un lateral que amb el canvis de banda, o sigui, una cosa és canviar un extrem de banda, però un lateral canviat de banda és el pitjor que pot fer. I tot i amb això tu va fer bé aquell nano. No, ara, va fer el que va poder, pobre. I després, tot el perill venia per la banda de l'Alba. Això està claríssim. Jo us destacaria el letal Donski, letal Donski. Avui estàs finet. I això que tindria de ben incorporat. El porter, que mai us el destaco, que està començant a agafar galons. Allò que diem, quan un equip dius el dia que no estàs... El porter i el que et fa el gol per solucionar-te. Ara, jugant així, demà contra l'Inter... També, encara també hi havia això. Potser també devíem pensar en el partit d'aquest de l'Inter. Anar aguantant l'assumpte, vull dir que... Ho compro. No és a dir, no tenim per dir que, mira, l'has de guanyar perquè vens d'on vens de les seleccions, això que és nefast, això del virus, això de les seleccions, nefastíssim. Dius, vens d'on vens, guanyes el partit, sumes 3 punts i ara encarem el partit de demà. I l'Espanyol, tu, que teniu un partit remuntat, i què passa allà? Perquè, clar, què passa allà amb aquell joc? Tu has fet una interpretació, que m'ho has explicat, sí, m'ha semblat... Després de remuntar el Sergi Darder, que fa aquest gol amb l'exterior, que sé si l'heu vist, que enganya el porter per descomptat, remuntem el partit que del València ràpidament, i després allarga 7 minuts, que som sempre amb els allargaments aquests tan llargs. Sí, vosaltres ho allarguen molt. Ens allarguen 7, 10, el que faci falta, tu. Per què no guanyin? No ho sé, però tenim la pega... Tenim la pega que sempre hi perdem punts. Sí. Doncs resulta que una pilota bombejada, que la despeja, perquè no és un xut ni res, fa com una paràbola, i quan la pilota veu el porter, que es pensa que va fora, i diu, no la toco, perquè ell veu claríssimament que va cap a fora, diu, no la toco perquè provocaré un córner, que pot haver un perill molt gran a l'última jugada del partit, que em vindrà el porter, vindrà tothom, dic, deixem-la passar, que se li cola allà... Home, és que estem agafats, el 97. Un porter... Pobre nano, aquestes pilotes, Álvaro Fernández. Un porter no pot fer aquesta jugada. Però... Tu ves altres, l'has de fotre el corner, fer el que vulguis. És que baixa d'una manera estranya. És que el camp queda, el camp queda gelat, ningú sub... Ni el comentarista del televisió sap que allò entra al final. Si és gol! Allò que... A mi, saps, quan el vaig veure, em va fer pensar en aquell gol a la final de la Copa d'Europa. Barça 2, Benfica 3, que els Ramallets... No, i allà va ser el sol, que els Ramallets no la veu i també, pam, m'hi va fer pensar. Però sí, són aquelles errades que per un porter dius això és incomprensible, com és possible que m'hagi passat això. Aquí no és l'excusa del sol, però et dic que l'horari aquest de les dues, per favor, no sé qui s'inventa. No sé qui s'inventa aquest horari. No, però és que el Madrid i el Barça no hi jugueu mai aquest horari. Algun dia, fora de casa. No. A casa. A les dues. Doncs ho sento molt, però no s'hi pot jugar. Això a les dues. A les dues et trenca tot el dia per complet. Escolta, vaig sentir que éreu quasi 20.000 persones. Però clar, Saps per qui va ser bo? Per qui? Pels valencians. Perquè van poder marxar a les 8 o 4 o 9 del matí, venen cap aquí 3 hores, van plantar aquí al migdia i a les 7 de la tarda tornaven a ser València. Per ells és fabulós aquest dia. Però si mirem com a local, els que paguem com a socis, aquesta hora és horrorosa, és el pitjor. Nosaltres vam jugar l'altre dia un quart de 5, també. I què? No, un quart de 5 està bé. Aquest era el primer dolent, però mira, pot ser... Hi havia 82.000 persones. I aquest encara. No. Et queixis amb els horaris. Perquè jo m'hi jugo el que tu vulguis, que juguem a les dues i la gent del Barça hi va.
No, clar, tothom ja hi va. Dic, no, però, que sí, però, que sí, que però, sí. Però renegant i a casa discutint no, i tot. Renegant, no, a les perquè, dues és una hora. Escolta, que, és una hora el dinar, on dines, a la canalla. Dines, abans, després, què fas, què fas? La canalla, quin dia el portaràs, la canalla, a futbol? A les 9, a les 10 no els importaràs. Bueno, les dues, les 4, aquí són els sols. Però està pensat pel cul. No, està pensat per les televisions. Ja, ja, sí, sí. Però ho sabem. Al final acabaran... O sigui, la gent que va als camps els importa, no els importa res. Res. Al final acabaran posant figurants allà. I, ja, no, i, ja no és que tu vagis al camp. Fons, i ja no vagis al camp. O sigui, no els importa. És les televisions les que van a les matines. Les penyes i tot. I si un dia interessa que et fan jugar a les 7 de la matinada perquè els de no sé on t'han de mirar, que escolta, aquí el que interessa és el públic d'aquí i el públic europeu. I escolta, que la Xina, no sé... En fi. Però és, jo estic d'acord, els horaris són escandalosos. Digue'm, què anaves a dir? Líders. Empatats a punts, 19 punts. A veure si han de treure ara els gegants i tota aquesta història. No. Perquè aneu líders. Ja els traurem, No pateixis que ja els traurem, que en tenim molts d'altres. Que a Madrid no tenim res per fotre xurrades. Escolta, la defensa del Barça. Pim, pam, pam. Piqué, què el Piqué? Home, per favor, no em reivindiquis ara. Què? Que estaves molt simpàtic. No em reivindiquis a Piqué, que hauria d'estar... Què diu? Hauria d'estar a l'Andorra, Piqué. A l'Andorra? Per favor. De cap, és l'únic que te'ls pot treure. I escolta, i demà ja ho veurem. Aviam, demà, o sigui... Si no el farà jugar. Aviam. Més que et dic. Home, si no té ningú més... Sí, primer, home, tu té el Gary García, que te pones, no és que m'entusiasmi, però Eric García... Eric García i Cristé, ets tu. Pel joc a Eric, Piqué... Allà, parlem de demà, Joan Maria, parlem de demà, que demà és clau, eh? És que aquesta eliminatòria, que és una eliminatòria, jo ho veig com una eliminatòria contra l'Inter, aquí i allà, i has de guanyar allà i aquí. I l'Inter és l'Inter, evidentment, i la Champions és la Champions, evidentment, i pots tenir un mal dia, i pots fallar gols com l'altre dia, i pot ser que se't lesioni no sé qui, i que t'escolti un jugador, moltes coses. I l'Inter és l'Inter, i és Champions, això tinguem-ho clar. Ara, l'Inter me l'estan mirant últimament, i és un equip, tampoc és un equip que t'entusiasmi. O sigui, jugant al nivell que vam jugar el dia del Bayern, i marcant-ne alguna de les que vam tenir a partir d'aquest, per molt que la defensa em fa patir molt, però hem de guanyar. Escolta, els partits de Champions, els jugadors canvien el xip, són altres partits. Fixa-t'hi, ja ho veuràs, que et canviarà el Bilinter, si no ja en parlarem. No l'ha de canviar vosaltres, doncs. No, és que ja el canviarem també nosaltres. Però vull dir que no, que són diferents. Si es veu que no juguen ni a l'Icardi ni a Lukaku, i qui vols que foti gol? I el Lautaro lesionat. Qui vols que foti gol? Jo us dono un 75% perquè guanyeu vosaltres i perquè jugueu. Millor. Però demà hem de guanyar sí o sí, tu. Prou. O sigui, no vull més excuses ja. Demà hem de guanyar. Amb quina defensa sortirem? Tu creus que sortirà amb Piqué Christensen? Repetirà la parella d'ahir? A l'esquerra em posava Marcos Alonso. I a la dreta tinc el dubte. Jo deixaria el d'ahir, el Bali. Ui. Com ho posaràs? Què posaràs? El Sergio Roberto? Que estic mirant el partit i m'haig d'agafar a la cadira. No pot ser, home. No, és que el tema del lateral dret també és un altre. No fitxar un lateral dret en condicions, com Déu mana. No fitxat i s'ha lesionat. No, ha fitxat Ballerín. Però Ballerín va ser un fitxatge amb tots els aspectes, però va ser un fitxatge allò d'última hora. Mira, per jugar demà. Per jugar demà, bé, sí. Però sí, com a mínim hagués pogut d'allò. Doncs jo estic convençut que jugarà l'Eric demà. De central? Molts deien l'Eric i el Christensen. Jo penso que demà jugarà el Christensen, clarament, clarament. Pensa que l'Eric a la pretemporada ha sigut el jugador que ha jugat més minuts. Ja. No, així també ho veig jo. No ho sé, no ho veig jo tan clar que no et faig... El va fer descansar contra el Mallorca per jugar demà. Nosaltres demà, Champions, nosaltres demà al camp de l'Inter a les 9 i després tenim... Escolta. No, tinc aquí. Té la xuleta meva que porto. Tranquil. Que tenim un mes de collo de mico. No, teniu un mes terrible. Tenim un mes de collo de mico, ja veurem. Però som el Bayern. Igual que vosaltres juguem. Els nostres equips no són els vostres. Sisplau, Bayern. Shakhtar Donetsk, Bayern Victoria, és que em despisteu, Bayern Victoria Pilsen, aquest partit és evident que guanyarà el Bayern, per tant nosaltres tenim aquesta eliminatòria amb l'Inter cara a cara, demà a les 9 a l'Inter Barça, hi ha un Bruges Atlètic de Madrid, que també té la seva gràcia, demà, de tota la quantitat de partits que hi ha, i aleshores dimecres Madrid Shakhtar, allò que deies tu, sense
un grup sense cap emoció, i després tenim un Benfica-PSG, per, dius, per si vols mirar alguna cosa més. I el Sevilla, sí, però el Sevilla està, Sevilla està per l'Europa League, per veure una mica per l'Europa League. Déu-n'hi-do, Sevilla. No, si va per sota nostre, a la classificació. Va per sota, sí, sí. No, no, el Sevilla està sent sorprenent, perquè una cosa és que no acabis d'arrencar bé, però... Si s'ho va vendre tot. I l'Atlètic de Madrid, que no rellisqui un altre cop, l'Atlètic de Madrid. Què diu l'Atlètic de Madrid, ja ho veurem. La feina que tindrà l'Atlètic de Madrid. I el Sevilla encara no l'ha canviat l'entrenador, encara? Encara no ha tret, no? Els punts d'aquí a l'Espanyol, que és l'únic partit que guanyarà. No hi ha calés. Al moment que hi hagi calés, treuen... Ara, però aquí... Treuen el... No. Bueno, sonava el Gràcia, sonava el Sant Pau i altra vegada. Ara que ja hem ampliat una miqueta el focus, vau veure el City United? No. Aquest 6-3 a favor del City és el derbi, eh? Sí, Manchester City, Manchester United. Històricament el United sempre ha sigut l'equip de Manchester, claríssimament, un club top mundial. I el City, pues, era el veí, allò... Petit. I ara la cosa com ha canviat... Això és el que passarà aquí a Barcelona d'aquí pocs anys. Quan us compri, no sé quin. Sí, home, ja ho tenim, que no ho tenim, el del PSG. Mare de Déu, senyor. El del PSG fer l'oferta, eh? Que no ho sabeu, això? Sí, us compareu. Escolta, a veure com acabareu amb aquest personatge que ja l'estan investigant per tot arreu. Tenia la portada de Liberació i mira, se m'ha passat. On te surt allà... Escolta, si aquest paio vol comprar el camp per fotre pisos, també. Què hi ha aquest? El camp aquest. Ja podeu anar calçat, ja, que ve l'Aikalaifi. Mare de Déu, senyor. I el que deies de Manchester City, 3-1 i 3-2. No, hat-trick de Foley i hat-trick de Haaland. Déu-n'hi-do aquest Haaland, eh? És que al final, clar, dius, home, Pep, clar, has de guanyar la Champions, perquè t'estan comprant ja. Què més? I la gent molt emprenyada del Manchester United. Amb el Cristiano allà a la banqueta. El Cristiano que em perdonarà, però ja... Ho vam veure amb el partit de Portugal a Espanya, que feia no sé quants anys que no es guanyava el país veí. No t'arrastres, no t'arrastres. Jo crec que sí, eh? Sí, tu també ho veus. Jo sí, ja fa dies que ho penso. Va tindre aquella jugada d'Espanya, que hi havia la pilota, el vol parar. Els altres dies m'he vingut i he xutat, se va poder entretenir, posar-se-la bé. Que són tres. Hi ha jugades que dius que no hi estàs. Que ja depèn de les posicions. Hi ha posicions que tu dius, mira, per exemple, ets un migcampista i dius, faig un pas enrere. Abans era molt típic, el migcampista que tot havia tingut una carrera brillant, es posava de lliure i acabava la seva carrera d'una manera, doncs, elegant. Però clar, quan ets un jugador que et basa sobretot amb l'explosivitat, amb el físic, amb el talent també, i... Clar, aleshores costa molt. Són posicions... I la sensació aquesta que veus com Cristiano és la que dius... No, ja no. Són posicions que castiguen molt i no estàs al nivell top. I ell també és un jugador que necessita molt, o sigui, així com el Messi pot fer un moment donat un pas enrere, començar a donar assistències i té una altra diversificació de joc, ell és molt específic. O fa gols i aleshores ell es posa ja, es tensiona, i si no li passen, si no la toca, i el veus... No, ja ho pots dir ben clar. El Messi s'amagava, quan li interessava s'amagava. No volia ficar... Aquest pas enrere que dius tu, se m'agava, se caminava... No saben dir-ho, això, no? Sí, se m'agava, sortia que fa la pilota gol i cap a casa. Això se m'agava. Ara veiem si s'amaga. No estan acostumats a aquest talent. I que torna. Voleu que torni un Messi? Voleu que torni? Perquè cada dos per tres sento aquesta frase. Aquesta pregunta no està malament. Jo per mi no. Jo sí. Tu vols que torni? Jo sí. Jo, és que per mi Messi és una altra, és una dimensió a part. I a mi m'agradaria, jo ara, això és una mica romanticisme, eh? A mi m'agradaria que hi hagués un bon final. Si va dir ben clar. Un bon final. Si ve gratis, vindrà, si no, no. Que passés pels diferents camps, que se li fes homenatge a Cabrera, i que passa que aquí la llàstima és que l'any que ve haurem d'estar allà a Montjuïc, exiliats allà a Montjuïc. I tampoc hi ha... Que això també serà... Final feliç, final feliç. Però, en fi, en qualsevol cas... Nosaltres anem a Montjuïc perquè fem obres. No hi ha matres que van tindre que fotre el camp a terra, perquè si no se n'anaven a jugar al Gironador. Si us despisteu... Tu perdones. Si us despisteu per allà, precisament... Tenies d'anar a l'Horta. A Camp de l'Horta tenies d'anar a jugar. Precisament, la setmana passada, t'explico.
va obert. Gràcies a l'Ajuntament de Barcelona, sí, com que teníem el millor camp a la millor zona, el millor barri de Barcelona, estàvem allà, això els picava massa, això. Ja a Sant Gervasi. Sí o no? I ens van tingar... No, no, allò del barri, ho he precisat. Sarrià, Sant Gervasi. Ens vau tirar a terra, ens vau donar quatre duros, però per no dir-ho més mal dit. Sí, però volia més aquell camp, eh? No volia més, mare de Déu. Que més, la millor zona de Barcelona. I ara he tingut de llogar el camp amb el Cornellà. Vam tindre d'anar 10 anys... Aquell camp en dos dies quedarà, bueno, semblarà... Vam tindre d'anar 10 anys, 10 temporades al camp de l'Estadi Olímpic, primer pagant una bona morterada, perquè el senyor Clos deia que s'havia de pagar per amortitzar aquell estadi, que el vam tindre de pagar molt nosaltres, i quan ja portàvem dos anys amb el senyor Dani Sánchez i li van dir, sobretot, quedeu-vos aquí, escolta, perquè no sabrem què fer. Escolta, i llavors ens ho donaven gratuïts. Sort que vam fer l'estadi. Per què no van tirar a terra? Digue-m'ho, per què van tirar a terra? Tu ho sabràs. Per la deute. Per la deute, però... Abans ho vam tingut de vendre. No, si el problema no és aquest, el problema és que mal vendre. Mal vendre, com vam voler, perquè els pisos que allà segur que no són baratets. Avui en dia té que així donar... Escolta, feu un parc amb una placa així de petiteta. Sembla un camp dels gossos, sembla que sigui. Estem fent tertúlia. Un camp pipipi. Estem fent tertúlia futbolera avui, en aquest dilluns 3 d'octubre, amb el Fèlix Morató, amb el Vicenç Uberni i amb el Josep Maria Feliu. Quin calendari que ens espera. Per tots plegats, eh? No, t'ho portava aquí. M'ho portaves escrit. Explico perquè molta gent no sap el que s'espera aquest mes, eh? Una quantitat de... Juguem la Champions, és que a més hi ha el virus FIFA, perquè dius, mira, aquest calendari serà terrible per tots, però sobretot per nosaltres, però dius, tens tot l'equip bé, no teníem ni un lesionat, ni un lesionat. I ens torna amb la infermeria plena, perquè clar, canvis de ritme, canvis d'entrenament, viatges, això ho trastoca absolutament tot pel que fa a la percussió física dels jugadors. Clar, és un calendari on el Barça s'ho juga tot. Ja, el Madrid ho té, el Madrid ho teniu molt més clar, perquè el grup és un grup que no us plantejarà problemes, sí. Però nosaltres és que ens juguem la temporada, sí. Ens juguem la temporada, perquè si no passes el tall de la Champions, això serà dramàtic, eh? Serà dramàtic, i no serà gens fàcil, i a més, clar, t'agafa sense la teva... Home, havíem fitxat dos centrals per poder anar per Europa amb cara i ulls, clar, ruda que els dos... Bé, no, tenies l'Araujo, la parella de l'Araujo, que era el Koundé, i tenies una defensa molt ben arreglada, amb el Christensen, que és un tio amb experiència i tal, i resulta que no. Per tant, hauràs de jugar-ho tot, la temporada te la jugues, a més, d'una manera frenètica, pam, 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 i... Però teniu sort, que és el mes d'octubre, teniu sort, això, per... Sí, però... Més que res ho dic perquè... I a més hi haurà el clàssic, també. Més que res ho dic perquè a l'octubre són les romeries de Montserrat i podràs anar allà a resar, la de Vilafranca, la dels pobles de les comarques. I allà resant, el Barça anirà guanyant. No, no, no. L'Uberni hi va quedant. Agafa-li, altra vegada, agafa-li. Agafa-li, targeta vermella. L'Uberni va a Montserrat perquè fot cada Síria a la Mare de Déu, que t'hi cagues, eh? Ja m'hi fixo, ja et veig allà a Montserrat, diu, perquè sempre ens trobem. Però de moment estem allà, ens costa molt. Jo crec que ho remuntarem, l'Espanyol, però de moment està costant massa, més del que ens pensava. Vigila que... Més del que ens pensava, eh? Tot i que... Ara nosaltres és a l'inversa de vosaltres. Ens ve el mes d'octubre força plàcid, o com a mínim jugant com els de la nostra lliga. Jugarem el diumenge contra el Cádiz, i ens ve el Valladolid l'altra setmana. Venen equipets bastant assequibles. A nosaltres ens ve el Celta, em sembla, el Villarreal. Hem de jugar tot... Ha fuixat el Villarreal, ara. Villarreal, Madrid. Celta, Villarreal, Atlètic de Bilbao, em sembla que és. I Madrid. Ara tenim la setmana que ve. I a més, els aficionats del Barça, aquesta setmana, quan és el bàsquet, l'Euroliga. Hòstia, veritat. No heu parlat de la Supercopa. Quina Supercopa? Quina Supercopa? Mira, la que va guanyar el Barça. Home, això ja fa... Sí, que ha passat. Home, Fèlix, va ser la setmana passada. El torn ja ha passat. Va ser la setmana passada. Això va guanyar el Barça. No, ja has aprofitat d'Obera, en una d'Obera. Pam, molt bé, molt bé. Setmana que ve, aviam. Getafe-Madrid dissabte a les 9. Getafe-Madrid dissabte a les 9. Barça-Celta diumenge a les 9 i el Cádiz espanyol... A les 4... Home, és una oportunitat. Dos quarts de 5. Camp del Cádiz, tu mateix, quan no puntues allà... Porto dos partits sense perdre el Cádiz, empatat amb el Villarreal aquesta setmana, va guanyar el Valladolid 0-1 fa dues setmanes. Jo crec que va tranquil el Cádiz, no va amb l'aigua al coll.
El Girona, 3-5. Dius, home, marques 3 gols a casa, alguna cosa, si més no, has de sucar. La defensa aquella guanyant, de Girona, que defensa el Girona... I anant guanyant, anaven 3-2, Déu-n'hi-do. Anaven 3-2 i se'ls hi van posar. I amb una reacció, una capacitat de reacció... Fan però... 3 gols sense l'Estuani, però si n'hi van 5, a primera divisió 5 gols a casa, això... No pot ser. I per cert, fent ara un salt, el Degà, no acabem d'aixecar cap, No. El Vilafranca no acabem d'aixecar cap. Posat això que van remuntar un 2-0... De 2-0-2-2 i acabes perdent 4-2 a Girona, a Riudarenes, i després resulta que... Contra el Girona B. El Girona B, correcte. I resulta que ens posem últims, en el penúltims, empatat amb l'última posició. Hem de vigilar, perquè anem als Canyars a Castelldefels aquesta setmana. Ara dos partits seguits fora, i que és un camp que no se'ns dona massa vist, bé. Sí, jo no l'he vist aquest cop a Vilafranca, però de manera que veig que va tot això, jo crec que aquest any no aguanti la categoria. Home, Joan Maria, Maria... Escolta! Sí que és curta la tercera divisió, només amb 16 equips. És curta i dificultosa a la vegada. És complicat. Però... Perds a casa partits, a fora... I el bo és que aguanta els partits fins al minut 70. I encara et foten 3 o 4 gols seguits cap al final. Tenim bon porter, falta acoplar. Bon porter, 4 gols. Hem fet 2 fitxatges aquesta setmana més. Dos fitxatges. Tu has canviat quasi bé la... Tot. S'ha d'acoplar tot això. I sortirem d'aquesta. Millor. De l'hoquei no ho sé, però del futbol sí que es quedarem a la meitat en amunt. Estigues tranquil. Jo només veig... Com a soci. Allò que diuen, quan veies les barbes de tu vicino cortar, el Gavà, on està? El Gavà! Ojo, l'Igualada ja fa temps. Els nostres companys de Vilanova ja veus com estan. El Sant Boià, és que hi ha una pila d'equips, ja ho sabem. Jo com veig tot això, el Gavà, que sempre ha sigut un equip punta, ja està a la categoria de l'Atlètic Vilafranca. Maria, siguem positius, que falta molta temporada. Escolta, és que jo veig tot això i sí que és veritat que és una categoria molt dura. Molt dura, 16 equips, per quedar tranquil, perquè després els que baixen de dalt i que comencen a fer allò, factors de correcció, que pot ser que quedis, que et salvis... Has de quedar al 12. Ja ho sé que l'altre dia vas perdre a casa amb l'Europa, que anava líder. No li hem fet cap gol encara. Estem ja a la recta final d'aquesta tertúlia d'avui futbolera amb Josep Maria Feliu, Fèlix Morató i Vicenç Uberni, el trident dels dilluns. Porra per demà, que no l'han feta, va. Inter-Barça. 0-2. Molt bé. Jo l'augmento, 0-3. Molt bé, Vicenç, molt bé. 1-2. 1-2, tu també apostes pel Barça, sí senyor. Jo et diré, mira... L'1-2 em sembla que és un resultat que evidentment hi firmo, però vull dir, jo crec que algun potser ens en farà. Demà les 9 s'han sigut, digues. No, però de cara, de moment, no ens ha fet cap gol. El porter el tenim finet. També pot ser un 0-2 o un 0-3, com deia el Prago se'n va fer. Per cert, qui creieu que traurà al davant? Al davant? Dembélé, Lewandowski i el Rafinha. Sí? Jo per mi sí. Ens ho fa dir, mica a mica, eh? Bueno, però dir-ho diré. Mica a mica. Ja us ho vaig dir fa temps, li passarà com l'Asensio, i si no, el temps. Esperem que no, Fèlix. Té 20 anys. I amb ell també... Quan tenia l'Asensio, quan li va passar allò. I amb ell també se li ha de fer veure que té 20 anys. Passa que ha tingut una progressió... Clar, i de seguida... Ara hi ha el Mundial i quedar-se fora del Mundial... Escolta, té 20 anys. L'entrenador ha de ser més llest i donar-li més minuts. I a més, si el Marco Asensio després va al Mundial, que no es queixi... Fèlix. I encara el fitxem, nosaltres. Més brometes pesades, no. Hi ha més brometes... Això, com a brometa, mira, fa una certa gràcia. No, brometa no, que hi ha un 80%. Però mal jugador no és, eh? Que ha de venir Asensio al Barça, per fort, ja tenim Ferran Torres. Bueno, i per què juga Ferran Torres a tot arreu. Deixem els 3 punts suspensius. Ja he dit adéu. Demà més Rambla. Vagi bé.